la baixa. Entrem a les gargantes del Dades. Mare meva. Buah, acabem de parar un mirador i si haguéssim seguit recte acaba de xocar un tràiler allà al fons de la curva. Mare meva. Uah. Ara crec que per tornada al canyó del Dades venen una mica de curves. Venen curves, carinyo? Crec que sí. Hola. Que aventurera, Xènia, seràs. Mira. Mira. Per si de casa sentat. Opa! Hola! El teu primer canyó! Molt bé, princesa! Molt bé! Molt bé! Hola, I'm sorry. It's easy one. No tienes... Do you need difficult one? Okay. Nice. Very nice. Very happy. Ja hem arribat a les gargantes de Zouda. Aquí tenim el Palmeral, on dormirem avui. Quina passada de muntanyes, eh? Quanta aigua, Xènia! Cap allà. Passa aigua. Molta aigua, Sí. Molta aigua, cap allà.
vamos a allà.